L'alcalde de Barcelona, Xavier Trias, ha reivindicat durant la cimera d'alcaldes celebrada a Castelló la necessitat que l'Estat espanyol i la Unió Europea donin prioritat a la construcció del corredor ferroviari mediterrani. Jo crec que el corredor mediterrani és d'aquestes apostes estratègiques d'èxit assegurat, d'una zona que necessita aquestes infraestructures per fer un salt endavant. Dir que és molt important no és exactament prioritzar. Tu pots dir que és molt important, però el que necessitem no és dir que és molt important, sinó que la prioritat número 1 en aquests moments ha de ser aquest corredor mediterrani, no? I aquest jo crec que ha de ser l'impuls i la decisió que ha d'acabar prenent el Ministeri. Durant la cimera s'ha signat un decàleg de punts en comú que destaca el benefici del corredor per a Europa, per a l'Estat espanyol i per a l'eix mediterrani, que es convertiria en un clúster transeuropeu.